Fa poc més d'un segle, l'arquitecte més visionari dels seus temps va trepitjar aquestes pedres. Tot i que es tractava d'un encàrrec del comte Güell, no hi va venir cercant fama, sinó refugi i una font d'inspiració pura. No són les seves obres més conegudes les que fan d'aquest indret un lloc únic, sinó la possibilitat de sentir el geni de Gaudí en la seva expressió més lliure i plena. Aquest és un poble marcat, sens dubte, per la seva mà sublim, gairebé divina. Gaudí no va arribar aquí per casualitat. Va ser la força de la indústria el que el va empènyer cap a la muntanya. A Eusebi Güell, el seu mecenes i amic, tenia un somni titànic: construir una de les primeres fàbriques de ciment de Portland de l'estat espanyol, la fàbrica Aslan, una autèntica catedral de la modernitat incrustada al cor del Prepirineu. El rugit de les màquines i el fum de les xemeneies prometien progrés, però aquell progrés necessitava energia, necessitava carbó. I el carbó era allà dalt, a les mines del Callaràs, a més de 1.000 metres d'altitud. Un entorn dur i inhòspit, lluny del poble, on enginyers i miners havien de viure per alimentar els fons de la fàbrica. Güell sabia que no podia demanar als seus homes que sobrevisquessin en simples barraques. Necessitaven una llar digna enmig del fred, el vent i la neu. I va ser llavors quan el comte va formular la gran pregunta clau: qui pot dissenyar un edifici que no només resisteixi la muntanya, sinó que en formi part? La resposta només podia ser una. Antoni Gaudí va pujar fins aquí no només per traçar planos, sinó per entendre l'ànima del paisatge. Així va néixer el Xalet del Callaràs, una estructura atrevida, d'arcs parabòlics, pensada per fer lliscar la neu, austera però genial, funcional però profundament gaudiniana. Mentre el xalet de Güell encara no estava enllestit, Gaudí es va allotjar a casa de la família Artigas, al poble. Durant aquells dies, passejant vora el riu i observant la natura amb la seva mirada única, va voler agrair aquella hospitalitat. Com que els Artigas no li van voler cobrar l'estada, Gaudí els va fer un regal extraordinari: els plànols dels Jardins Artigas. Una obra concebuda com una extensió viva del paisatge, on l'arquitectura i la natura dialoguen en perfecta harmonia. Som al llindar de la història, just aquí, on el passat i el present es toquen. L'aire d'aquestes altures posseeix una claredat que no mereixen a la plana. Porta el perfum resilient del pi i l'alè honest del sacrifici. Aquí la pedra no és material inert, és la pell sagrada de la terra, disposada a ser moderada per acollir-nos, si li ho demanem amb humilitat. I l'aigua que brolla i s'escola entre les ferides de la roca no és un recurs per ser dominat, és la suor divina d'un món viu. El batec constant que ens recorda que en l'obra de Déu tot treballa i tot prega.
Ara, la providència em demana que doni recer a les ànimes que viuen allà dalt, sota la clemència del cel. Com puc jo, un simple artesà, protegir-los de la fúria de l'hivern? No puc lluitar contra la gravetat, doncs la gravetat és la llei de Déu. M'hi he d'aliar. L'arc, la paràbola perfecta, no és una invenció meva, sinó de la geometria de l'amor diví. La forma que adopta una cadena quan es lliura el seu propi pes. Si construeixo el sostre imitant l'esquema de la muntanya, la neu relliscarà mansament. Res serà superflu perquè en la veritat estructural hi resideix la bellesa de l'ordre suprem. No he vingut a inventar res, tot està escrit, ja que el gran llibre de la natura sempre roman obert, com a qui tingui ulls nets per llegir-lo. La meva tasca aquí és minúscula. Sóc només un copista, un col·laborador del creador. Posar una pedra sobre l'altra amb devoció perquè els homes trobin un refugi sota la volta infinita de les estrelles. Gaudí va dissenyar aquest xalet per als enginyers de les mines. No era només un edifici, era una llar de geometria perfecta al mig del no-res, concebuda per resistir la neu i el pas del temps. Va fer servir materials locals i econòmics com la pedra i la fusta, demostrant que el seu geni s'adaptava perfectament a l'arquitectura industrial i funcional. L'ús dels seus cèlebres arcs catenaris va permetre crear un interior diàfan distribuït en 3 plantes, d'una eficiència absoluta. L'agraïment no és cosa dels homes, sinó el llenguatge més pur de l'ànima. Aquests murs que s'alcen i aquests camins que serpentegen no són obra meva, sinó el meu gest d'amor envers aquesta família i aquest poble que m'heu acollit sota el vostre mantell. Voldria que aquest recés fos com un temple obert, on el silenci ensenyi a parlar i la pedra convidi a pregar. He buscat en la geometria de les muntanyes i en la lògica dels arbres l'alfabet per escriure la meva gratitud. Que en mirar aquestes corbes, les mateixes que Déu va traçar en l'horitzó, pugueu sentir el batec del Creador. El mateix que jo he sentit al bategar en la calidesa de la vostra llar i en la pau d'aquesta terra. Gaudí continua viu a cada racó de la Pobla de Lillet. Aquí es va sentir més a prop de Déu, en contacte directe amb la seva obra, la natura. Lluny de l'enrenou de la ciutat. La gent de la Pobla en són els guardians d'un tresor que un geni els va confiar, perquè sabia que, en aquesta terra, la pedra té cor.